En Tomàs Valdell és l'últim farmacèutic d'una llarga nissaga de farmacèutics d'aquí de Cardedeu que sabem que es van instal·lar aquí a principis del segle XVII. Era una persona que tenia com un caràcter així una mica d'una de blanca i una de negra, no? Vull dir que era una persona esquerpa per un cantó, despreciava algun tipus de gent perquè els considerava una colla d'ignorants, no? Però alhora, doncs, si podia fer un favor, el feia. I no sé, com a exemple, de dir, doncs, durant la guerra, ell el que feia era anar donant sucres als nens, no? El Valvei era farmacèutic, tenim una farmàcia de les més antigues d'Europa com a farmàcia rural, i alhora tenim una quantitat de col·leccions molt, molt, molt diverses perquè era una mica l'interès que gent doncs, il·lustrada d'aquest període doncs, tenien. No? Col·lecciona arqueologia, perquè arqueologia era un dels temes doncs, que en aquell moment estaven molt de moda. I com ho feia? Doncs, bueno, ell anava amb els arqueòlegs saudits que hi havia per la comarca, amb els de Granollers i també de per aquí Barcelona, i anava a fer excavacions. I si no, doncs, demanaven als seus amics, amb els coneguts, que si tenien alguna cosa li donessin, i en cas que no li donessin, doncs a vegades comprava, tot i que això li costava molt, eh? O sigui, despendre's de... O sigui, comprar els objectes li costava. A part de l'arqueologia, doncs l'altre tema que més li interessava eren les ciències naturals, per tant tenim molts i molts animals dissecats. També li interessava molt les armes, tenim unes col·leccions d'armes molt, molt interessants. També hi ha unes caixes, que en diem les caixes vermelles, perquè són de color vermell, on t'ho guardava, on està, diguéssim, també tot d'escrits, bueno, manuscrits seus, de bueno, documentació, de crònica, diguéssim, de lo que era Cardedeu, comarca i Catalunya en general.